Bona tarda. Us demanem el vostre suport pel projecte instal·lació d'un ascensor al carrer Mossèn Batlle. Carrer Mossèn Batlle és un carrer per a vianants del barri de la Salut que uneix la travessera de Dalt amb el carrer Manyón. Aquest carrer fa un pont, un fort pendent, i està estructurat en diferents plataformes per superar-ho. Per comunicar aquestes diferents plataformes hi ha diversos trams d'escala que suposen una important barrera arquitectònica. Per tal de millorar l'accessibilitat del nostre carrer, per tots els veïns i veïnes, tant del carrer com del barri, especialment les persones amb dificultats de mobilitat i discapacitat, hem proposat aquest projecte d'instal·lació d'un ascensor. Us agrairíem que ens donéssiu el vostre suport. Moltes gràcies.